Es d'una femella de hiena, tot i que la fama que tenen estos animals és més bé del contrari. Però veient aquesta cria de només 8 setmanes els fa canviar d'idea. El que molts no saben és que estos animals, de natura caçadora, són molt intel·ligents i viuen en clans on sempre són elles les que dominen els mascles. Amb la xicoteta de la casa del bioparc ens anem nosaltres. Es queden ja mateix amb Maria Sánchez i l'oratge i després, com sempre, la nit amb Refrescat. Demà tornem amb més notícies. Els espere. Molt bona nit.